1.700.000 persones a Catalunya tenen dificultats per arribar a fi de mes. Un 33% dels menors de 16 anys es troben en risc de pobresa i un 42% dels que viuen en llars monoparentals. Viure en una situació de pobresa té un impacte significatiu en la qualitat de vida. Empitjora la salut, dificulta els processos d'aprenentatge i la participació social i comunitària. La Maria, que acaba de perdre una feina inestable, forma part d'una d'aquestes llars en situació de pobresa. Demana cita als serveis socials per informar-se de les possibilitats de rebre alguna ajuda. Un ordinador perquè el seu fill i la seva filla puguin seguir millor el curs. Un suport per pagar la factura dels subministraments de la llar, que fa 3 mesos que no paga. O un xec per comprar al supermercat. La professional dels serveis socials l'escolta i li explica diferents opcions. Pot tramitar l'atur al Servicio Público de Empleo Estatal, inscriure's al Servei d'Ocupació de Catalunya o iniciar un procediment per sol·licitar l'ingrés mínim vital o la renda garantida de ciutadania. A més, li tramita una targeta amb una D d'impacte social per a alimentació i productes bàsics i li recorda que cal que faci la sol·licitud de la beca menjador a principi de curs. Com comprova la Maria, aquestes gestions no són senzilles. La majoria de sol·licituds s'han de fer telemàticament, però ella no té ordinador i desconeix què és el DNI electrònic, el certificat digital o la clau PIN, i no aconsegueix una cita prèvia. D'altra banda, les professionals dels serveis socials tenen molta feina tramitant informes per ajudar-la a accedir a les prestacions. El projecte de garantia d'ingressos i drets bàsics de l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social de la Diputació de Barcelona és un dels 22 projectes transformadors que tenen per finalitat donar resposta als reptes locals i als objectius de desenvolupament sostenible. Aquest projecte acompanya els municipis i els ens locals de la província de Barcelona perquè tinguin un paper actiu en la garantia d'ingressos de la seva ciutadania i puguin oferir un sistema d'accés a les prestacions socials bàsiques més senzill, eficaç i equitatiu. Un nou sistema que compta amb un nou catàleg de prestacions, una oficina de gestió de prestacions econòmiques i un equip especialitzat en els serveis socials que ofereix orientació i suport a la tramitació, de manera que facilita l'accés a les ajudes de l'Ajuntament i d'altres administracions i evita que les famílies hagin d'anar una vegada i una altra a demanar ajuda per diferents conceptes. Aquest sistema també facilita que els equips de serveis socials puguin fer més bé la seva feina, ja que, sabent que s'han tramitat les prestacions econòmiques a què tenen dret, s'estableix una relació d'acompanyament per la promoció social de les persones en situació de pobresa. L'objectiu d'aquest projecte de la Diputació de Barcelona és que tothom pugui tenir una vida digna en uns municipis inclusius i sostenibles.